Bon dia. Bon dia a tots. Anem a començar el ple ordinari de 26 de juny de 2024. En el primer punt tenim les aprovacions de les actes anteriors, una aprovació d'acta de ple ordinària i una de ple extraordinària, perquè com van dir els sorteig de les taules electorals no vam poder aprovar l'anterior sessió ordinària. Tinc alguna cosa? ¿Alguna esmena o algo? Vale, pues queden aprovadas per unanimitat. Passem al punt 2. Acord de l'aprovació del compte general de l'any 2023. Va estar dictaminada per la Comissió Especial de Comptes, ha estat exposada. Pense que no ha hagut ninguna reclamació ni ninguna... I ara el que es porta al ple és l'aprovar el compte general definitivament del 2023 i després se remitirà als organismes que hagin d'emitir, a la Comunitat Valenciana, a la Generalitat Valenciana i no sé si al Ministeri també ha d'emitir-ho. Molt bé. Aprovem? Sí. Moltes gràcies. Aprovem per unanimitat el compte general. Passem a l'elecció del jutge de pau del municipi de Vallès. En aquest cas és el jutge de pau substitut. En aquest cas havia una única sol·licitud, que era la d'Almudena, allà, i es tracta d'elegir aquesta única candidatura que tinguem per a 4 anys, seria fins al 2028. Substituto, no? Sí, és substitut. Este es el sustituto. Esta no és el substitut. No anem a la part entre el titular y el sustituto. Esta va... Sí, la primera línea está el sustituto y lo que va a renovar, ¿no? Sí, perquè no s'ha presentat No se presenta ninguno. Vale. Alguna cosa? No, perfecte. Pues aprovem definitivament. En el quart punt, l'aprovació definitiva de l'estratègia de turisme sostenible. Bé, suposo que ja l'heu vist, l'hem treballat molt, el pla d'estratègia de turisme. Se trata de l'aprovació definitiva, ha estat exposat també, no hi ha hagut ninguna reclamació, ninguna objecció. És simplement aprovar el pla d'estratègia de turisme, alguna cosa. Crec que és un pla molt important, encara que Vallès no sigui realment un municipi turístic com així, però sí que definir les estratègies que podem fer o podem entablar per a establir per a poder donar a conèixer el poble, no? I sempre és important. Aprovem una mica en el quint punt. Acord de l'adhesió de l'Ajuntament de Vallès a l'Aliança de Ciutats per al Desenvolupament Sostenible. Bé, així se tracta d'aliar-se en la Generalitat Valenciana, que té una aliança de pobles o ciutats que estan per al desenvolupament sostenible, per a l'Agenda 2030, i se tracta de tenir informació, de coordinar-se en la Generalitat Valenciana, de poder demanar subvencions també i establir sinergies per a tot això del desenvolupament sostenible. Jo crec que nosaltres hem treballat molt a la mobilitat sostenible, hem treballat molt els ODS, hem treballat molt tot el tema de la igualtat, el tema del reciclatge i simplement és estar com un poble que aposta per això, per el desenvolupament sostenible, per l'Agenda 2030. Molt bé. Aprovem per unanimitat. L'aprovació definitiva, el 6è punt, aprovació definitiva del Pla Urbà d'actuació municipal, el PUAM. Ja fa molt de temps que vam portar al ple, havia passat l'exposició, hi havia algunes coses que canviar. I bé, este pla sí que és un pla vital, un pla que és el troncal en Vallès. Després del pla general, que al volta siga el pla més important que hi ha, que és el Pla Urbà d'actuació municipal. A més, sabeu que els plans d'inversions del 23-27 han d'establir-se a partir d'aquest pla per a que te cobrisca el 100%. Si volem que la Diputació de València ens subvencioni el 100%, són accions que deuen d'estar en el PUAM o han de ser emmarcats dins dels ODS.
si no estan dins del SODES deuen estar en el PUAM, amb la qual és un pla superimportant perquè te definís les línies, les estratègies a seguir d'obres, d'actuacions que tens que fer en estos pròxims anys. Segur que vam fer una consultora consensuada amb l'equip de govern, en mi mateixa, i vam establir obres que eren essencials per fer-se en l'entorn de Vallès, per exemple, l'entorn de la plaça, el pilota, que Santa Teresa està contemplat allí, l'establiment d'un pàrquing a l'entrada del poble també està allí, parla un poc de memòria, la realització del riu Cànoles també, que ha donat via verda també, el tema de que aquesta ja ho han fet, és el tema de una via peatonal o semipeatonal des de Vallès fins al cementeri, també estava establert en el QAM. Hi ha una sèrie d'estratègies que estaven vinculades ahir al QAM que ja que han implementant, perquè si és un pla que decidim, ja que a mitjan pla o a llarg pla hi ha que intentar fer-los. També estava posat el tema de la carretera, que ja està en marxa també, la carretera seria 567, i alguna acció més que hi havia per ahir, però l'important són aquestes accions que he comentat. Doncs ara se tracta de l'aprovació definitiva del pla este. Aprovem això? Doncs aprovem per unanimitat. Molt bé, gràcies. L'acord plenari de declaració de la Figuera com a festa d'interès turístic. Això va entroncat en el pròxim punt, que és el 8 també, que és també de la Figuera, de la Mare de Déu dels Xics i dels Ciclis del Sant Francisco com a festa d'interès turístic provincial. Bé, nosaltres, a veure, aquests dos punts, nosaltres no anem a decidir res, ni de que sigui ni de que no, simplement és recolzar a este poble que ha demanat per escrit que els recolzarem, que estan molt contents perquè es va dir que anaven a portar al ple i estan molt agraïts d'això perquè, clar, tot el recolzament és important. Entonces, si vos pareix bé, l'aprovem. Aprovem el 7 i el 8 també, que és el mateix, no és el mateix, però són consistents. Doncs molt bé, tornarem a trasladar també als responsables polítics de Font la Figuera. Bé, en quant a mocions, sí que este ple portarem dues mocions, crec que són molt importants, crec que són, com aquí que diu, coses del comerç. Això sí que afecta. Sabeu que normalment en aquesta legislatura no portar cap de moció perquè considero que són brindis al sol a vegades, però crec que aquestes dues mocions sí que són molt importants portar-les des del grup socialista. La primera és per al manteniment dels programes d'ocupació, programes d'empleo en castellà. La Generalitat Valenciana, ara parla com a representant del grup socialista, la Generalitat Valenciana no ha tret cap subvenció d'ocupació, no ha tret ni per a Vallès ni per a cap poble. Això no vol dir que els pobles xicotets estem ofegats, que els pobles mitjans i grans tenen la seva plantilla, inclús els pobles xicotets, no tan xicotets com Vallès, també tenen plantilla, però clar, a nosaltres ens toca molt, perquè evidentment nosaltres no tinguem en plantilla, no tinguem ningú treballador per a neteja de carrers ni per a recolzament de l'Ajuntament, en fi, no tinguem a ningú, amb la qual cosa, si no treuen subvencions d'ocupació, no tenim a ningú per a treballar, i clar, crec que des de la Generalitat Valenciana no estan tinguent els pobles xicotets ixa mirada i ixa sensibilitat. En esta moció el que s'insta a la Generalitat Valenciana és que traguen una vegada ja, que estem en juliol pràcticament, que traguen una vegada les subvencions d'ocupació i que no recurten les subvencions d'ocupació perquè estan dient que van a treure només l'empujo, però clar, ni subvenció d'ocupació per a dones, ni subvenció d'ocupació per a majors, amb la qual això la gent del poble ha de saber que en aquest cas no pot entrar ningú a treballar perquè consultant a la secretària interventora, la veritat que ella comenta que no pot entrar ningú perquè no podem augmentar la plantilla. Aleshores, la possibilitat
tenir diners en els comptes, de poder contractar a ningú, podríem contractar a algú, però no podem, legalment no podem contractar a ningú. A la qual cosa demanem a la Generalitat que traga les subvencions d'ocupació perquè en aquest cas pues, estem un poquet als peus del cavall, un poquet menuts, sí. I no sé què penseu, si voleu dir alguna cosa. Sí, tal qual, està molt Tienen que funcionar a base de contratació pues, en alguna empresa, però clar, tot això al final costa molt més diners a l'Ajuntament. I tampoc són patxes, al final, que no te solucionen el problema estructural que tinguem, que és la falta de treballadors. I per la llei d'estabilitat pressupostària de Montoro no podem augmentar plantilla, no podem... Entonces, ens tiraria a la delegació del govern i per tant pues, no podem comentar a ningú i a veure si fan cas i trauen les subvencions d'ocupació. Sí, però no està previst que les traguen, no? Està previst que traguen l'empujo, segons s'han dit, però no l'han tret encara. Clar, han tret les bases, però han de treure la convocatòria. La convocatòria tardaran encara a treure la convocatòria és prou, n'hi ha uns dies, has de demanar, després hi ha un període d'al·legacions, resultat provisional de delegacions, l'aprovació definitiva, després has d'anar al servei, has de baremar, doncs clar, jo què sé, en octubre, novembre, i això és... Però bueno, aprovem aquesta moció. Sí. Val, aprovem per unanimitat. Moció del grup municipal socialista per a la lluita contra l'explosió, és el mateix, val? No estan traient el fons de cooperació per als pobres menuts, de despoblació. Demanem també un establiment en tots els pobles d'Escaixer, de les escoles taller, el tema també de les farmàcies. Hi ha pobles que no tenen farmàcia, en aquest cas sí, que és un servici fantàstic, però hi ha molts pobles que no hi ha, en fi. Crec que hi havia abans una organisme que era l'Agència Valenciana Antidespoblament, tot això s'ho va carregar. Hi havia una red d'ADL, d'Agents de Desenvolupament Local, també se l'han carregat. En definitiva, demanem que tinguem un poc més de mirada per als pobres menuts, perquè en l'anterior legislatura jo crec que tenia una mirada molt més important contra això. O sigui, hi havia una directora general que era per això, per a la Universitat de Vallès. I bueno, doncs demanem això, que traguen ja el fons de cooperació, el fons de cooperació de despoblació, encara no han ingressat res, ni la Diputació ni la Generalitat. Estem a juliol, així que pràcticament. No sé si algú va alguna cosa a dir. Llavors si no s'entén. Sí. Estem gravats. Val, doncs si vos pareix, aprovem la moció, aprovem per unanimitat. En propostes urgents no hi ha, veritat? No. Gràcies. Bueno, ja passem a la segona part, que com de paraula, el control i fiscalització dels òrgans de govern. Se dona compte del informe del primer trimestre de 2024, de l'execució trimestral, del primer trimestre del calendari de pressupost d'execució, que se va rendir en plaç abans del 30 d'abril, la data de l'informe del 24. També donem compte del PMP del primer trimestre, que estaven en 1,56 dies, l'informe també és el 24 d'abril, i també donem compte de l'informe del resumen anual de control financiero. Així pues, a veure lo de tots els anys. Fem aquest informe una vegada a l'any, quant als ingressos